Namasté! Si has arribat fins aquí és perquè hi ha alguna cosa que et cride per anar a la Índia. A lo millor és practicar ioga vora el riu Ganges, la filosofia mil·lenària, o a lo millor et crida la Ayurveda, que és la medicina tradicional de la Índia. Sigui com sigui, aquí estem nosaltres i hem organitzat aquests viatges perquè ho puguis fer de forma acompanyada i amb grups reduïts. A lo millor, quan penses en la Índia, et venen dubtes. És un país segur? O sé parlar anglès? O i si em poso malalta? Poden sortir molts dubtes, i és normal, però nosaltres t'acompanyem en aquest procés. Jo em dic Gemma Colell, soc de Solsona i visc a la Índia des del 2023. De professió soc dissenyadora gràfica, però vaig començar a practicar i a estudiar ioga i l'interès per aquesta filosofia em va portar a la Índia el 2022. Va ser un viatge molt revelador i quan vaig tornar aquí vaig decidir que tornaria a la Índia solament amb un bitllet d'anada. El 2023 vaig venir a la Índia i vaig començar a fer voluntària en diferents ashrams i escoles de ioga. I durant el temps vaig també descobrir les muntanyes de l'Himàlaia indi, que és una zona molt poc turística i on encara es viu de forma molt pura i tradicional. Em vaig quedar a viure allà, a les muntanyes de l'Himàlaia indi. I amb el temps ha sorgit un projecte, una empresa que es diu The 108 Peaks, els 108 Pics, on organitzem viatges a la Índia de trekkings, viatges a la Índia de ioga i ayurveda i també expedicions a l'Himàlaia. Juntament amb la Mercè, de la Nova Llavor, organitzem els viatges de ioga i d'ayurveda. I jo sóc la Mercè Pérez, sóc una apassionada del viatjar, de conèixer i descobrir nous llocs, cultures, noves persones, formes de vida noves, em desperta el meu interès. Quan va ser l'hora d'estudiar, vaig decidir estudiar turisme i sempre ha sigut una de les meves parts que ha quedat en segon pla a la meva vida. De totes maneres, sempre creia que algun dia podria unir aquesta passió amb alguna cosa més. I així ha sigut, de veritat. Fa uns anys endarrere vaig començar a estudiar ioga, fortuïtament va arribar a l'Ayurveda juntament i al final he fet un mix. La primera vegada que vaig arribar a la Índia i em vaig trobar a l'Hospital Públic d'Uttarakhand fent les pràctiques del màster d'Ayurveda, vaig sentir fortament que això ho havia de transmetre, havia d'acompanyar persones allí perquè poguessin experimentar i viure una altra manera de salut, no? Que hi ha altres formes de curar-nos, hi ha altres formes de millorar el nostre benestar, tant físic, mental com emocional. I aleshores allí va ser quan dic això, tard o d'hora ho he de fer. I uns anys després, justament amb la Gemma, érem a Rishikesh, a la Índia, i estàvem prenent un buttermilk. I allí va ser, quan totes dues parlant, allò pensant així il·lusoriament, vam decidir plantar la llavor d'aquest projecte. Per tant, si això et ressona, si has arribat aquí, potser és perquè dins teu hi ha una crida per conèixer altres formes de vida, altres formes d'experimentar un viatge a la Índia. T'acompanyem gratament, amb tranquil·litat i seguretat. Aquest any tenim 2 viatges per a tu. Un de ioga a Rishikesh, la capital del ioga, i un de salut d'Ayurveda, al sud de la Índia, per fer un panchakarma o un detox. Sabem que una de les grans preocupacions és el caos de la Índia. Per això, durant els nostres viatges, ens allotgem en llocs segurs i tranquils, envoltades de natura i molt a prop del riu. No estarem canviant d'hotel cada dia, ni molt menys carregant maletes. No t'has de preocupar de res. Durant el viatge ens preocupem de tot, de la logística, de les gestions, de les traduccions. Traduïm les classes, traduïm les activitats, traduïm els tallers.
no t'has de preocupar de res. Una vegada decideixis apuntar-te en aquests viatges, farem unes reunions online, on t'explicarem tot el viatge, tota la programació, i et donarem alguns consells perquè puguis preparar la maleta, perquè no tinguis dubtes de si t'has de vacunar, de com fer el visat electrònic, de com seran els pagaments un cop a la Índia. T'explicarem tot el que necessites saber abans de venir. I referent a la dieta, serà una alimentació vegetariana i saludable. I si tens alguna intolerància o alguna necessitat especial, la prepararem amb antelació. L'objectiu és que puguis dedicar-te completament a viure l'experiència. Aquests viatges són per persones que vulguin viure l'Índia des de dins, amb el cor obert, sense expectatives. No busquem a persones que vulguin visitar monuments o fer un xec amb una llista. El que volem és persones que vulguin viure una experiència real i transformadora. Per això, les places són molt limitades i no es poden reservar directament des de la web. Si fa temps que l'Índia et crida, potser és el moment de fer-li cas. El primer pas és molt senzill. Clica al botó de WhatsApp que tens just aquí sota. Ens escrius. T'enviarem tota la informació detallada. Resoldrem els dubtes. I si veiem que aquest viatge encaixa amb el que busques, t'explicarem com formar part del grup. Ens encantarà saber qui ets. Namasté.